Benvinguts al videotutorial de creació de compte de Gmail. Per començar, hem de saber que Gmail és un gestor de correu electrònic, en què podrem enviar i rebre correus, a més de moltes altres aplicacions que aquest ens ofereix. Ara, el que farem serà obrir el nostre navegador. En aquest cas, nosaltres usarem Mozilla Firefox. A la URL introduirem gmail.com. Farem intro i se'ns carregarà la pàgina. A la part dreta de la pàgina farem clic on diu Apunta't a Gmail. Ara ens trobem a la pàgina on podem crear un compte a Gmail. Haurem d'omplir els espais amb buits. Aquí el nom, els cognoms, el nom de registre, la contrasenya, una pregunta, per si t'oblides de la contrasenya hauràs de respondre a la teva pregunta, la direcció de correu alternativa en cas de que tinguis un altre correu, la ubicació, Espanya, i la verificació de la paraula, que haurem de copiar aquesta paraula que podem veure aquí. Finalment, clicarem sobre Acepto, crear mi cuenta. Quan ens haguem creat el nostre compte correctament, se'ns carregarà aquesta pàgina, que ens està dient que ens hem creat el nostre compte correctament. D'aquesta manera, per continuar, farem clic sobre Estoy listo, llévame mi cuenta, que ho podem trobar a la dreta. Fem clic. Una vegada haguem fet clic sobre Estoy listo, llévame mi cuenta, se'ns carregarà aquesta pàgina, que és la interfície del nostre Gmail. Abans d'acabar amb el videotutorial, farem una petita ajuda sobre les diferents aplicacions. En aquesta caixa podem trobar els missatges. Aquí podem trobar el xat de Google, en el que si tenim persones enregistrades, podrem xatejar amb aquestes i podrem veure si estan ara mateix mirant el seu correu o no. Aquí podem veure la columna d'eines de missatges, en la que podrem clicar per veure els missatges rebuts, els que nosaltres marquem com a destacats, els xats, els enviats, etc. Aquí podem veure altres aplicacions que ens ofereix Google, com Google Calendar, Google Docs, Fotos, Reader, etc. I aquí podrem veure la configuració del nostre compte, si volem canviar el nom o altre tipus de configuració.